Bé, avui l'objectiu d'esta roda de premsa és, bàsicament, donar un retorn de quines han sigut les polítiques d'ocupació durant aquest any passat, 2021, al territori i també quin impacte s'ha pogut mesurar sobre les dades d'ocupació a les Terres de l'Ebre. En aquest sentit, també és una línia de continuïtat i que dona coherència a tota l'acció de govern. Acció de govern que, per una part, hi ha la visita d'esta setmana passada del secretari d'Indústria i Competitivitat, Albert Castellanos. Ja vam estar-hi treballant des d'un aspecte d'industrialització del territori, ja on vam poder compartir en tots vatros pues, també les dades d'inversió que s'han aixecat aquests últims 2 anys pràcticament, de pràcticament 300 milions d'euros, 285 milions d'euros d'inversió que havien servit per a generar aproximadament 700 llocs de treball directes. Per tant, en una quantitat d'ajuts des de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, que és la més gran que coneixem dels darrers anys, i per tant, que també confirmen un cert moment dolç a les Terres de l'Ebre en quant a captació d'inversió i, per tant, d'activitat econòmica, i que hem de seguir-hi treballant, i hem de seguir treballant també en que el Pacte Nacional d'Indústria pues, també se territorialitza i que les Terres de l'Ebre hi puguem aportar los projectes i els sectors industrials que considerem que són estratègics per al territori i, per tant, que també estiguin incorporats en aquest Pacte Nacional d'Indústria. Per tant, en aquest sentit, hi ha la configuració d'aquesta legislatura del Departament d'Empresa i Treball ens permet dotar de molta més coherència en les polítiques tant de captació d'activitat econòmica, en les polítiques de suport a l'empresa i a l'emprenedoria, com també en les polítiques per generar ocupació. I, per tant, segurament ens permet anar treballant en actuacions més consistents que permeten generar més impacte. Jo simplement, abans de passar-li la paraula al director, també percebem aquesta legislatura l'esforç que està fent el Servei d'Ocupació de Catalunya per tal de identificar col·lectius cada vegada més concrets que necessiten de projectes des de l'administració per tal de millorar la seva ocupabilitat i cada vegada s'hi configuren més programes d'ocupació més quirúrgics destinats a col·lectius concrets, i això se va notar també en equilibri territorial i això es va notant en les dades de millora de l'ocupabilitat i de l'ocupació al territori. Programes del SOC que es fan tant via institucions, via empreses, com via entitats del territori i que, per tant, en aquest sentit, ara sí que passaré la paraula al director dels serveis territorials d'Empresa i Treball de les Terres de l'Ebre perquè ens pugui concretar una miqueta quins han sigut els resultats de les polítiques del SOC durant aquest 2021. Molt bé, moltes gràcies. Delegat, bàsicament, és el que comentava el delegat del govern. És a dir, jo crec que si alguna cosa té de significatiu, i per això hem considerat important fer esta roda de premsa presentant per primera vegada aquestes dades d'aquest nou govern, és pel fet de que a ningú se li escapa que el departament ara és Departament d'Empresa i Treball i que el fet de que vagin a agafar des de la mà les polítiques que s'estan fent, que ens donen dades com les que ha comentat Albert Salvador en matèria d'empresa, no? En el que és la part d'inversió empresarial. Evidentment, si hi ha inversió empresarial vol dir que hi ha contractacions i si hi ha contractacions vol dir que el treball se veu afectat positivament. Per tant, si les polítiques que fem des de l'àrea d'empresa les podem lligar estretament en les polítiques que fem des del Departament de Treball, pues, evidentment són molt més efectives i optimitzem tots aquells recursos dels que disposem, que tal com veureu, aquest any 2021 s'han pogut disposar de molts més recursos.
perquè ens permet això que també comentava el delegat, que és el fet de treballar sectors específics, sectors d'edats diferents, és a dir, podem treballar el sector jove per atacar l'atur juvenil i, a més, forçar l'arrelament dels joves al territori en molts dels programes que tenim vinculats a joves, a menors de 30 anys, tant a la formació com a l'ocupabilitat, ara els desgranaré una mica, després treballar també el sector de 30 a 45 i després majors de 45 anys. No? Per tant, a nivell d'edat som capaços ara d'establir i de conèixer quines són les necessitats més grans vinculades també a les implantacions empresarials que tenim, però després també vinculat a col·lectiu dona, aturats de llarga durada, col·lectius trans, per exemple, que també per primera vegada han sortit línies per inserir col·lectiu trans, i per tant això s'ha plasmat en aquestes dades que tenim. Lo SOC ha tret el 2021, ha centrat la convocatòria dels programes bàsicament des del juny del 21 fins al desembre, i aquestes són les dades que avui donarem. Bàsicament estem parlant de 16 programes vinculats a l'ocupació, però també molt vinculats a la formació i a la professionalització de treballadors, que han impactat sobre unes 1.600 persones, han impactat o impactaran sobre unes 1.600 persones i que distribuiran 11,4 milions d'euros en recursos. D'aquests 11,4 milions d'euros són recursos que van a parar també a diferents administracions o entitats, ja siguin de l'àmbit públic o de l'àmbit privat. Penseu que aquí treballem en ajuntaments, en consells comarcals, en entitats del tercer sector, en fundacions o en empreses públiques. Per tant, al final se reparteixen en funció del programa per totes aquestes diferents entitats. I són recursos que fan cap bàsicament a les entitats per a poder fer la inserció, però també per a poder fer la formació d'aquestes persones i millorar l'ocupabilitat. Però, per exemple, hi ha programes com el, i fico este com a exemple, el 30 Plus, que ha crescut fins a 210 usuaris a les Terres de l'Ebre, distribuïts entre l'Ajuntament d'Amposta, Tortosa i el Baix Ebre, que, a més de 680.000 euros o 686.000 euros que fan cap a les entitats per gestionar el programa, també hi ha 2,3 milions d'euros que s'haurien de sumar en aquests 11,4 que he dit, que van directament a les empreses. Per tant, una cosa són aquells recursos que destinem a les entitats que treballen per l'ocupabilitat de les persones perquè milloriguin la seva carrera professional, però després estan aquells recursos que situem a l'empresa, i ho dic així, que és una motxilla de recursos que li fiquem al treballador perquè a l'empresa se li faci més còmode poder agafar-la i formar-la, d'acord? I que al final acabi generant una contractació de llarga durada, que normalment estem parlant de que al voltant del 40%, 50% d'èxit, no? en contractes que s'acaben transformant en contractes de llarga durada. Per tant, també té aquest impacte positiu. I això ho acabo de lligar en allò que hem començat a parlar. És a dir, al final no són només les ajudes que reben les empreses per la inversió que fan, no? o per crear una implantació al territori, sinó són aquelles que també a l'hora de contractar des del SOC se'ls hi pot ficar damunt de l'empresa. I en tot cas, bàsicament, destacaria un programa nou que és el d'ocupació ocupacional de FP Dual. Aquí estem parlant de 575.000 euros per a contractar gent jove en una baixa qualificació professional i que milloren la seva professionalització. El programa Forma Insereix, destinat a entitats, en 217.000 euros. Programa FOAP, que també va vinculat a diferents cursos de formació, ja sigui de carretiller o sigui de reposador, o sigui en funció d'allò que les empreses i indústries ens demanen. Estem parlant d'un programa de formació de 2.800.000 euros. El projecte Singulars, que són projectes destinats també a millorar l'ocupabilitat de gent jove, 655.000 euros. El programa 30 Plus, que és este que us he explicat, que és per a persones
majors de 30 anys, amb una ocupació d'estar 9 mesos a empreses, en 685.000 euros per entitats, més estos 2,3 milions d'euros que van destinats a les empreses que contracten. Treballa a les 7 comarques, que això està vinculat als consells comarcals de les Terres de l'Ebre, en 1.367.000 euros. Treballa als barris, aquí un programa que va destinat a aquells ajuntaments que estan a la llei de barris, que a les Terres de l'Ebre són 4, Flix, Mora, Debre, Tortosa i Ulldecona, en 1 milió d'euros. Per la contractació d'ODL a Gandesa, a l'Ajuntament de Gandesa, 36.000 euros. Espais de recerca de feina a l'Ajuntament d'Amposta, 64.000 euros. Després hi ha un programa que es recupera amb força, que és la contractació de joves en pràctiques de garantia juvenil. És un programa que permet a aquells joves de menys de 30 anys en un grau de formació professional o d'universitari tenir la seva primera experiència professional en pràctiques, i aquí este programa s'ha tret en dos vessants, en la vessant d'entitats locals i en la vessant d'entitats sense ànim de lucre. Aquí estem parlant de que en total hi ha 88 joves que podran tenir aquesta primera experiència. Sabeu que al final l'experiència és un cercle viciós, és a dir, moltes vegades els joves van a les empreses, no els contracten perquè no tenen experiència, i evidentment si no els contracten no l'agafaran mai. Per tant, aquí el SOC va treure aquest programa, que al final el que permet és això, que els joves estiguen 6 mesos treballant, a l'empresa que els contracta els hi surt de forma gratuïta, i per tant els joves se poden formar sense que tingui cap cost per a l'empresa. Estem parlant de 88 joves, 968.000 euros que arriben a les empreses que els contracten, i aquí bàsicament dic que majoritàriament acaba tenint un grau d'èxit molt elevat, perquè tots aquells joves que acaben tenint talent s'acaben quedant o bé a l'empresa o bé a la pròpia entitat que els ha contractat, com a mínim fins als 2 anys següents, que els hi permet fer contracte en pràctiques, i alguns inclús han acabat quedant-se de forma indefinida. El programa Treball i Formació per a Entitats Locals, que aquí és el que es coneix com a plans d'ocupació, 960.000 euros. Programa Treball i Formació vinculat a entitats, i aquí és on està d'alguna manera més discriminat els col·lectius, no? En demandants d'ocupació de llarga durada, dones de més de 50 anys, col·lectiu trans, i aquí estem parlant de 577.000 euros. El programa Treball i Formació, però a entitats locals, en 822.000 euros. I Mobilicat, que són 177.000 euros que permeten que 30 joves vagin a fora de l'estat espanyol a fer pràctiques no remunerades, però en totes les despeses pagades, per també poder-se formar a l'estranger, concretament en aquest cas a Itàlia i a Portugal. Foment també per a la incorporació de persones de més de 45 anys, aquí una partida de 352.000 euros, i després la segona línia de 30 plus de 197.000 euros. En total són estos 11,4 milions d'euros, als quals jo sumaria els 2,1, crec que he dit, si no recordo malament, 2,3 milions del 30 plus que van a parar directament a empreses. Per tant, al final tot això acaba configurant el que comentava el delegat, el fet d'este moment dolç, que també ens fa créixer les polítiques d'ocupació pel propi creixement que estem tenint per la implantació empresarial. Ara, per exemple, també una de les línies que el SOC està encetant és la possibilitat de formar específicament en aquelles empreses que tenen intenció d'implantar-se i que potser no trobem el perfil de treball, no? El perfil professional a les Terres de l'Ebre. El que fem també des del SOC és oferir la possibilitat de poder fer la formació específica que ens demanen. I això al final s'acaba en que les dades d'atur també per primera vegada se situen en una reducció del 20 al 21, que estem parlant de més del 20% de reducció, que jo crec que són dades molt positives, i que bueno, al final el treball o les coses no passen de forma atzarosa, vull dir, no,
no tenim dades de reducció d'atur, ni dades d'increment de l'ocupabilitat, ni d'increment d'afiliats a la Seguretat Social perquè sí, sinó perquè realment també el SOC, la Generalitat, també està apostant per les Terres de l'Ebre. Si teniu alguna qüestió, alguna pregunta, a la vostra disposició. Aquestes dades que has donat són de tot l'any 2021 o de l'últim semestre? Això són totes les convocatòries que han sortit des del juny fins al desembre. Vale, per tant, I que s'estan desenvolupant, d'acord? Uh-huh. A ningú se li escapa que hi ha una part de recursos que estan vinculats també a fons Next Generation, és a dir, l'ampliació de partides que s'està fent en el SOC també està vinculat en allò que d'alguna manera Europa també ens insta, no? Que és a millorar la professionalització, a millorar el currículum i l'ocupabilitat també, sobretot del sector més jove. De les 1.600 persones que comentàvem al principi, uh-huh, pel que es va desgranant després, se fa, no sé si saps en quin percentatge és més gent jove que altres col·lectius. No, però te puc dir que percentualment és molt més elevat el col·lectiu jove, perquè els recursos que s'estan destinant a programes vinculats a gent de més de 30 anys, no? Com el 30 plus, o els de més de 45 o més de 50 anys, és menor, és a dir, els recursos que s'estan destinant, per exemple, als joves en pràctiques, no? Que estem parlant d'un milió d'euros només al col·lectiu de joves en pràctiques, o per exemple a la formació EDFP dual, que també està vinculada a gent jove, són 600.000, en tot cas, si voleu, entenc que us ho passarem desgranat, però bàsicament, els 177.000 de les pràctiques de gent jove a l'estranger, però bàsicament els pressupostos més elevats van vinculats a gent jove. Important, com deies, per l'arrelament i per estar, no? Sensació a vegades que aquí falta feina qualificada perquè no s'haguien de quedar fora. Sí, bueno, jo crec que això, potser el delegat també ho coneix millor, no? Però jo crec que tot el que està treballant també el govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre té una certa transversalitat, és a dir, totes les polítiques que s'estan portant a terme des de les diferents àrees, ja sigui des del desplegament, no? de la xarxa de fibra a les Terres de l'Ebre juntament amb la Diputació, el que s'està fent des del SOC, el que s'està fent des d'empresa, tot el que s'està fent des de la delegació del govern, jo crec que està precisament alineat. No, no són, si m'ho permets, rovellons que es van fent, sinó que tot té una estratègia comuna que és, al final, acaba fent que les Terres de l'Ebre siguin com qualsevol altre territori en el qual els joves tinguin les mateixes oportunitats. De fet, en esta idea... De fet, en aquesta idea sí que és veritat que ens fixem molt clarament en el que és la captació de noves inversions, sobretot del sector industrial al territori, però és veritat que hi ha altres creixements, Jayville, AmiBlu, o Saikapak, o Nomen Foods, és a dir, activitats industrials que ja estan arrelades al territori i que opten per fer projectes estratègics de creixement al mateix territori. No? I això també pensem que és un clar indicador en què la productivitat dels treballadors i treballadores de les Terres de l'Ebre és absolutament competitiva i d'aquí moltes vegades hem tingut nosaltres mateixos, no? Ens hem qüestionat si a nivell de cultura industrial i d'entorns d'alta productivitat dins d'aquest sector, si a les Terres de l'Ebre pues, podíem competir la força del treball de les Terres de l'Ebre en quant a formació específica, ocupabilitat, al final, diguem, aspectes que incideixen clarament en les ràtios de productivitat dels treballadors del territori. I veiem com l'indicador més clar és que moltes empreses referents del territori, on són empreses multiplanta i per tant que tenen a tres plantes fora de les Terres de l'Ebre i en canvi
i aposten per creixements a les Terres de l'Ebre. Per tant, pensem que també és un indicador que surt dels tradicionals de captació estrictament industrial. Per tant, evidentment, és un indicador més. Aquí hi ha una part estratègic de les empreses, de situació també geoestratègica, de saber-se posicionar i competir com a empresa, però evidentment aquí sí que veiem que el tema de la competitivitat i la productivitat del territori doncs és competitiva i per tant també n'és una bona notícia, i d'aquí que també en les polítiques del sòl que diava el director d'anar incidint i sobretot anar reforçant aquesta formació que garantís que, pues, que els treballadors i les treballadores de les Terres de l'Ebre puguin incrementar pues, la seva formació específica, la seva professionalització i per tant la seva ocupabilitat. Comentaves també del Pacte Nacional de la Indústria i la Territorialització. En quins sectors estratègics pot ser capdavant el territori perquè s'inclouin en aquest pla? Bueno, aquí bàsicament hi ha sectors que són transversals, diguem, a tot el país. El que sí que nosaltres aquí ens ocupem i de fet l'enfocament que fa la Conselleria en quant al Pacte Nacional és també fer un esforç de territorialització i per tant d'identificació dels nostres actius que considerem que són estratègics per al futur desenvolupament industrial a les Terres de l'Ebre. I aquí ja vam estar parlant la setmana passada el director territorial i jo mateix amb el secretari d'Indústria i Competitivitat, perquè evidentment tenim per una part un repte que és el creixement del Catalunya Sud, i el creixement del Catalunya Sud també actualitzat a les demandes que s'identifiquen que requeriran a curt i mig termini degut a la implantació de les activitats que allà n'estem treballant, Cronospan i algun altre que pot acabar aterrant al territori. Però a banda del creixement del Catalunya Sud és evident que tenim dos sòls industrials absolutament competitius. Un és el polígon industrial del Molló, que un polígon en molta disponibilitat de sòl industrial, i per altra banda també tota l'àrea industrial de Flix, que pot competir millor que ningú en algunes activitats de química pesada i activitats d'aquest tipus, que evident que pràcticament no competís en cap altra àrea del territori, però sí que tenim una àrea molt específica que per historial i per els diferents subministraments dels que disposa és absolutament competitiva. I pensem que és important que aquestes àrees puguin estar incorporades al Pacte Nacional d'Indústria. El Molló pel 3G, pel 5G, perdó. Sí. No, també. Entre altres coses, el Molló té, per una banda, té una ubicació que lo fan candidat a un tipus d'activitats determinades que en aquella ubicació pot ser competitiu. També tinguem en compte que un factor clau és la disponibilitat de sòl industrial, i aquí el Molló avui és de les àrees que aporta més metres quadrats de sòl industrial disponible. I evidentment, com dies, també aquest esforç que s'està fent i que ja estem apostant com a territori de que sigui un polígon ja en tecnologia 5G, en operador neutre, que també el pot fer molt competitiu, i de fet així està creixent per tal de desenvolupar activitats tecnològiques molt lligades al 5G. De Camposines s'ha parlat? Estem, diguem, el Pacte Nacional d'Indústria, evidentment tenim actuacions industrials planificades, diguem, històricament planificades al territori, però sí que és veritat que estem treballant en els sòls industrials que, que ja estiguin disponibles i que tinguin un impacte que puguem dir absolutament territorial. Perquè és veritat que tinguem en compte que quan fiquem sòl industrial disponible, una cosa és el que podem planificar, però el que tinguem avui ja disponible, perquè al final la finestra d'oportunitat la tenim avui, i tots sabem que desenvolupar nou sòl industrial són anys de faena que s'ha d'engegar, però que com a actiu estratègic
no podem incorporar sòl industrial que tinguem disponible d'aquí 3 o 4 anys si es fa bé la feina. Jo volia fer una pregunta no tan relacionada amb això, sinó una mica sobre el fons nuclear, una mica aprofitant també que està el delegat de treball. Si ja tenen una mica clar com s'estructurarà a través dels òrgans territorials i com se crearan aquestes sinergies entre el Departament de Treball i consells comarcals, ajuntaments. Bueno, estem treballant el reglament, per tant ara el que sí que sabem és que disposem d'uns recursos que jo crec que portem molts anys lluitant per poder disposar, que és un objectiu fonamental el fet de com entomarem no? La reindustrialització de les zones on s'ubiquen les centrals nuclears i que ho hem de fer ara d'una forma molt ordenada, perquè estem parlant de molts de recursos i que el que no podem, el que sí que tenim clar és que els recursos per a la reindustrialització que arribin per mig del fons nuclear no poden acabar sent el suplement d'allò que ha sigut el que les centrals nuclears reportaven als municipis. No? És a dir, no pot ser que siguin recursos que al final facin cap, si m'ho permets, a fer gimnasos o a fer piscines. Són recursos que tenen que anar a treballar per la industrialització clara del territori on han estat durant aquests anys les centrals nuclears. I el reglament l'estem treballant en aquesta línia i és evident que es farà, com no pot ser de cap altra manera, en la participació de tot el territori i de totes les àrees d'influència de les centrals nuclears. Però el que sí que sabem i és positiu és que disposarem del voltant de 24 milions d'euros anuals, que és el fons, per a poder treballar aquesta reindustrialització. Estem treballant, no sé si... Se preveu una reunió en unes setmanes, una primera reunió al territori, per ficar en la taula un primer esborrany de reglament, i evidentment tenim tot el 2022. La tramitació i l'aprovació del reglament no és curta, per tant, podem estar 7 o 8 mesos perfectament, o 6 o 7 mesos per tindre l'aprovació definitiva del reglament. Per tant, aquest 2022 sí que el departament, la seva missió és, per una part, aprovar el reglament durant aquest any, perquè, com sabeu, al gener de 2023 ja s'habiliten els fons, el fons nuclear. Per tant, en aquell moment hauríem de tindre el reglament aprovat i un altre tema no menor, que és durant aquest any haurem d'anar treballant en la configuració de projectes per tal que el 2023, quan ja tingués efectiu el fons nuclear i tingués el reglament aprovat, per tant com se pot canalitzar i qui pot decidir cap on va, ja tinguéssim projectes en una taula per posar aquests recursos, que com diu el director, projectes per industrialitzar i per generar ocupació de qualitat que pugui suplir el dia després del tancament de l'hipotètic tancament de la nuclear. En aquest sentit, el fet que s'hagi declarat per part de les institucions europees la nuclear com a energia verda, no sé si va perdre una mica la urgència que al final tenia, com simplement aquests dos fons davant d'un tancament imminent, podríem estar parlant de que es poden allargar la vida i que al final... Al final, jo crec que el tancament de les nuclears, tenint en compte el ritme de transició energètica en renovables que tenim aquí al país, el tancament de les nuclears, tot sembla indicar que no serà abans del 2030 ni després del 2040. Per tant, jo crec que és un horitzó temporal que no canvia per aquesta, com bé dies, per aquesta declaració de la nuclear com a energia verda. Perquè al final les centrals tenen una vida útil que és la que és.